6 joies pictòriques pertanyents al llegat atresorat per la Diputació de València des de 1863 a través del mecenatge recuperen el seu brillantor original. Es tracta de 5 dibuixos d'Ignacio Pinazo, pensionat en pintura en 1876 per la Diputació de València, i un esbós del cèlebre palleter de Joaquín Sorolla, pensionat també en 1884, que ja estan sent tractats en el Laboratori de Restauració de la Diputació de València, en les dependències provincials de Bétera. En sus 200 años de historia ha ido acumulando un patrimonio artístico de muy alto nivel, cerca de las 4.500 piezas, y poco a poco pues la labor y la gestión que también realiza el área de Administración General dentro del Servicio de Patrimonio es la custodia, la restauración, el mimar esas 4.300 obras. Els treballs de Pinazo són 5 dibuixos entregats per l'artista durant la seva pensió a Roma. El paper és un material molt delicat i molt sensible a les variacions de temperatura i humitat. Per això, és fonamental el control d'estos paràmetres per a garantir el bon estat de conservació de les obres. Otro elemento muy perjudicial es la iluminación. Es decir, si mala es las variaciones de temperatura y humedad fundamentalmente, en el caso concreto de los dibujos, la calidad y la intensidad de la luz favorecen absolutamente esa degradación química que se produce en especial en el papel. Y ese amarilleamiento te está hablando mucho pues, de una iluminación no adecuada. Les especialistes de la Diputació també treballaran sobre l'esbós inicial de Sorolla de El Palleter declarant la guerra a Napoleó, l'original del qual va ser exposat recentment en la mostra sobre el patrimoni documental i artístic de la institució provincial. Esta obra va ser el tercer i últim exercici realitzat per Sorolla baix el pseudònim Xota, en l'oposició guanyada en 1884 per accedir a la pensió de pintura a Roma de la Diputació de València.